Reivindiquem una sanitat universal, amb gestió, provisió i prestació públiques, accessible, eficient i de qualitat. Apostem per un ensenyament públic, coeducatiu, gratuït, laic, crític i científic. Exigim una protecció social suficient, uns serveis socials articulats, capaços d'integrar eficaçment l'atenció a la dependència i de donar cobertura a totes les persones que els necessiten. Lluitem per unes condicions laborals i retributives dignes, amb drets i per l'estabilitat en l'ocupació. Treballem per unes administracions públiques modernitzades, transparents, responsables i despolititzades. Defensem tot allò que és públic com a essència de la democràcia, de l'estat del benestar i dels ideals d'igualtat distributiva i justícia social. I per això, ens unim en aquesta nova federació, per a ser més forts i poder lluitar per uns serveis públics més forts. Federació d'Empleades i Empleats dels Serveis Públics de la UGT al País Valencià.